Les previsions d'ocupació turística pel mes de juliol a la Garrotxa superen el 60%. De complir-se aquestes dades, s'equipararien a les del juliol de l'any anterior. Ara mateix amb el que són els encàrrecs, amb les reserves, podríem dir que estem al voltant del 60% de previsió d'ocupació, que més o menys anem similar a el que seria l'any anterior, el que va ser l'ocupació real. Això vol dir doncs, que si actualment tenim aquesta previsió ja que és l'ocupació real que vam tenir l'any passat, esperem doncs, que hi hagi també aquella reserva d'última hora. Benvinguts a les notícies. Demà comença el juliol i el sector preveu que l'ocupació real encara podria arribar a ser més alta. El president del Consell Comarcal ha dit a Olot Televisió que limitar les perspectives de creixement de l'empresa Tavil al polígon de Sant Jaume de Llierca seria anar en contra dels interessos de la Garrotxa. Joan Espona ha assegurat que des del Consell i l'Ajuntament estudien la fórmula que permeti mantenir la futura planta de triatge comarcal dins els límits del polígon. I la Garrotxa és la quarta comarca de Catalunya amb un millor tant per cent d'aprovats a la selectivitat, un 98,6%, i és la quarta amb menys suspesos de tot Girona. Els alumnes amb millors notes de la comarca han estat el planenc Bernat Dalmau de l'Institut Castell d'Estela de Mer, que amb un 9,2 s'ha quedat a 6 dècimes de les millors notes de Catalunya, i l'olotina Ariadna Plana de l'Institut Montsacopa, que ha tret un 9,05. Olot Televisió es troba entre els canals de proximitat més vistos a tot Catalunya. Segons les dades de l'últim informe d'audiència de l'empresa Conodrac, la televisió de la Garrotxa té un dels índexs de fidelitat més alts de tot el país. Ho dèiem al començar, demà comença el mes de juliol i s'espera una bona ocupació als establiments de la Garrotxa. De moment, les previsions d'ocupació per aquest mes superen el 60%. El 2016 l'ocupació real també va ser d'aquesta xifra, per això s'espera que enguany es superi la xifra. Avui hem sortit al carrer per escoltar d'on venen els turistes que ens visiten aquests dies a la ciutat d'Olot i a tota la comarca. La Garrotxa es comença a emplenar aquests dies de turistes i aniran en augment a partir del mes de juliol. Des de Turisme Garrotxa preveuen una ocupació per al mes de juliol de més del 60% i que superi la del 2016. Hi haurà un increment en comparació amb l'any anterior. Tot sempre falta veure el temps, si tenim mal temps, si tenim anul·lacions d'última hora. De moment, els establiments amb més previsió d'ocupació són les cases de colònies, amb un 80%. Fins a dia d'avui, la previsió a cases de turisme rural és la més baixa, amb un 49%. S'esperen, com sempre, i en funció del temps, reserves d'última hora, i és que la temporada alta no comença fins a mitjans de juliol. Hem de dir doncs, que al mes de juliol doncs, les cases de colònies doncs, són un dels mesos en què tenen l'ocupació més alta. Pensem que tenen una ocupació que està al voltant del 80-95% d'ocupació, sobretot doncs, per estades escolars. Moltes persones han aprofitat aquests dies d'estiu per venir a la Garrotxa, gaudir de l'entorn i retrobar-se amb familiars. Hemos venido a la boda de un sobrino y de paso estamos haciendo turismo. Aparte de mi padre, casi toda la familia está aquí, entonces bueno, me gusta venir y estar con ella. Very nice people. It's strange for me because in our country there is no siesta. Estamos montando en bicicleta, haciendo rutas, que es lo que más nos gusta, haciendo rutas en bicicleta. Ayer hicimos la Vía Verde hacia Gerona y hoy haremos la ruta de los volcanes. Allí en Jaén no hay tanto verde, aquí hay más bosque y sobre todo la gente, no sé, me gusta mucho. Segons dades de Turisme Garrotxa, l'estada mitjana de visitants és de 3 o 4 dies i el perfil de turistes de famílies i parelles de Catalunya i sobretot de Barcelona. Pel que fa al turista internacional, la majoria venen de Bèlgica, França, Països Baixos i de la Gran Bretanya. Locals i visitants també han omplert aquest mes de juny els establiments participants a la Ruta de les Tapes d'Olot, que ha tancat la seva 7a edició amb més de 15.000 tapes servides, un nombre que continua creixent any rere any. L'activitat està més que consolidada de cares al públic local i guanya participació per part dels visitants, sobretot d'Osona. Aquest any la novetat podrien votar aquelles persones que prèviament haguessin tastat les 20 tapes de la ruta. La tapa Talassa, llaüt de sabors de la Mediterrània del Bar Lançat, ha quedat en tercera posició. Al segon lloc l'ha obtingut el Milfulls de Vieires amb carpaccio de peus de porc del Bar El Celler.
El guanyador d'aquesta edició ha estat el ceviche de fuet d'Olot, del bar Hostal del Sol, que ja havia obtingut la primera posició en anteriors edicions. A part de reconèixer els establiments, la ruta també sorteja una estada de cap de setmana a Cala Rotllada de Can Toni Gros entre les persones que han omplert el passaport format per 8 caselles i un àpat per dues persones al restaurant Les Cols entre els que han completat la ruta i altres àpats entre els seguidors de Facebook. El que més ens importa és que la gent quan vingui aquí els agradi la tapa. A més, el reconeixement ja està molt bé, ja ens agrada molt, però el que realment ens agrada és quan ve la gent aquí i et diu que li agrada la tapa. Això sí que és una cosa que crec que no té preu. Són aquests ceviches molt cítrics, molt frescos, i barrejar-ho amb un fuet era arriscat, sí, però ha donat resultat. A vegades hi ha coses que dius, no, hosti, això no lligarà. Doncs sí, va lligar, va lligar i ens va agradar, i per això la vam presentar aquest any per la Ruta a les Tapes. El president del Consell Comarcal ha dit a Olot Televisió que limitar les perspectives de creixement de Tavil al polígon de Sant Jaume de Llierca seria anar en contra dels interessos de la comarca. Joan Espona ha assegurat que el Consell i l'Ajuntament estudien la fórmula que permeti mantenir la futura planta de triatge comarcal dins els límits del polígon. Tal com va avançar Olot Televisió, Tavil ha traslladat a les administracions la voluntat de créixer al polígon de Sant Jaume de Llierca. L'empresa de fabricació i automatització d'instal·lacions de packaging i de transport compta actualment amb unes instal·lacions de 65.000 metres quadrats al polígon de Sant Jaume. La seva voluntat és la de deixar les instal·lacions que actualment té a Begudà i duplicar com a mínim els metres quadrats de què disposa el polígon de Sant Jaume, per tal de concentrar-hi totes les oficines i instal·lacions productives. La companyia preveu mantenir els 270 treballadors directes que ara té i incorporar-ne entre 100 i 150 llocs de treball qualificats més amb l'ampliació de les instal·lacions. El president del Consell Comarcal creu que les perspectives de creixement de la companyia a Sant Jaume són beneficioses per l'economia de la Garrotxa. Com no pot ser d'una altra manera, el que no farem ni l'Ajuntament ni el Consell Comarcal és coartar o tallar les perspectives d'una empresa com Tavil de cara al seu futur. Pensaria anar en contra de nosaltres mateixos, això no ho farem pas. Joan Espona ha assegurat que des del Consell i l'Ajuntament estan estudiant la fórmula que permeti el manteniment de la futura planta de triatge comarcal dins els límits del polígon, tal i com han acordat amb l'Agència de Residus de Catalunya. Estem treballant amb aquesta línia i jo crec que hem de ser capaços d'aconseguir-ho. Per part de l'Ajuntament, del Consell i de l'empresa estem completament d'acord que hem de mirar de trobar solucions, i crec que les trobarem. Sí. L'acord de l'Ajuntament, el Consell Comarcal i la Generalitat per ubicar la futura planta de triatge comarcal dins el polígon de Poliger de Sant Jaume de Llierca desestimava el pla especial aprovat pel conseller de Territori i Sostenibilitat que preveia ubicar la planta de triatge als terrenys de Can Coma de Baix. Aquests terrenys, situats fora del polígon, havien aplegat el rebuig d'una part important dels veïns del municipi. L'acord entre administracions preveu posar en marxa la planta de tractament el 2018 dins el polígon. L'empresa garrotxina Algemora Packaging, referent del mercat espanyol, ha anunciat l'adquisició del seu competidor portuguès, Novotipo, amb seu a Lisboa, per potenciar la seva estratègia de lideratge al mercat nacional i millorar la presència internacional. La compra incrementa la capacitat productiva i estratègica d'Algemora i li atorga més capacitat d'abastiment, més possibilitats de formats, més fiabilitat i més capacitat de reacció. L'adquisició suposa per l'empresa garrotxina guanyar eficàcia i incrementar significativament la seva participació al mercat. La integració de les dues empreses es portarà a terme en els pròxims mesos. Amb l'adquisició, Algemora assolirà una facturació d'uns 35 milions d'euros i segueix una línia ascendent com a líder del mercat. I arribats a aquest punt, fem una pausa per la publicitat. A la tornada coneixerem els alumnes amb millors notes de la selectivitat de la comarca. La Garrotxa és la quarta de Catalunya amb un millor tant % d'aprovats de la selectivitat, un 98,6%. Els ho expliquem en uns minuts. Fins ara. Tornem de la pausa. Els que tindran unes vacances d'estiu ben merescudes són els alumnes de segon de batxillerat que han superat la selectivitat. A la Garrotxa només han suspès 3 dels 170 alumnes que van fer les proves. La millor nota és un 9,2 d'un garrotxí que estudia a l'Institut Castell d'Estela de Mer, en Bernat Dalmau.
La Garrotxa és la quarta comarca catalana amb més aprovats a la selectivitat, per darrere de la Cerdanya i el Priorat, on han aprovat tots els estudiants, i l'Alt Urgell. A la Garrotxa han aprovat 173 dels 176 estudiants que s'hi van presentar. Quatre noies de Barcelona, Manresa i Girona han empatat amb la millor nota de les proves d'accés a la universitat d'aquest curs, amb un 9,8. Cares d'alegria també entre els dos alumnes garrotxins que han arribat més a prop d'aquesta xifra, en Bernat i l'Ariadna, que ahir van rebre la notícia amb sorpresa. Soc en Bernat Dalmau, soc de les Planes d'Hostoles, que estudio a l'Institut Castell d'Estela, que està a Mer, i he tret un 9,2 de les generals i de nota de tall és un 13,336. Em dic Ariadna Plana, estudio a l'Institut Montse Coma d'Olot, he tret un 9,05 de la fase general i la nota de tall que em queda per entrar a Medicina és un 13,52. Amb aquests bons resultats es pot dir que han arribat els fruits d'un curs molt dur i una selectivitat que van trobar assequible en general. Les seves mitjanes, per sobre del 13, els permeten accedir als estudis que volien. En principi vull fer Biologia a l'Autònoma de Barcelona i perquè sempre des de petit m'ha agradat així la natura i els animals. I el que passa és que encara no n'estic segur perquè hi ha moltes branques de les ciències i com que tinc nota, en realitat podria entrar qualsevol, o sigui, encara m'haig d'acabar de mirar d'alta. Jo ja tenia clar la carrera que volia fer des d'un bon començament, crec que des dels 12 anys que tenia clar que Medicina és el que realment m'agrada i espero que poder entrar i que tot vagi bé. Abans, però, s'han guanyat passar unes vacances d'estiu sense haver d'obrir cap llibre de text. El proper 3 de juliol, l'Orfeó Popular Olotí serà la seu d'una conferència organitzada per ESADE i la Fundació d'Estudis Superiors. Anirà a càrrec de Francesc Xavier Mena, catedràtic d'Economia ESADE i conseller d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya del 2010 al 2012. L'administració Trump, el Brexit i l'economia catalana serà el títol de la conferència. L'administració Trump, amb l'objectiu de l'American First, pretén capgirar l'economia global, particularment les relacions comercials, el cost energètic de les empreses i altres variables econòmiques com els tipus d'interès. D'altra banda, les negociacions entre la Unió Europea i el Regne Unit pel Brexit i les sancions europees a Rússia projecten escenaris de preocupació als exportadors, a la indústria i al conjunt de l'economia catalana. Són sessions molt intenses i en les que s'aprofundeix molt. Aquesta serà un tast de 2 hores en el que l'exconseller Francesc Xavier Mena parlarà de la situació econòmica actual. Val? I això tant ens servirà pels que estan interessats en internacionalització com en gestió d'empreses en general. És una conferència oberta a tothom, és gratuïta, per tant, l'únic que cal és apuntar-s'hi. I el que analitzarà és la situació econòmica en general, el que està passant al nostre país i a l'entorn proper, però també què passarà amb el Brexit, què passarà amb l'administració Trump que hi ha als Estats Units i com això pot afectar l'economia catalana. L'acte és gratuït, però cal inscriure's prèviament al web de la Fundació d'Estudis Superiors o per telèfon al 972-26-21-28. Anem ara a una notícia positiva per a aquesta casa. Olot Televisió es troba entre els canals de proximitat més vistos de tot Catalunya. Segons les dades de l'últim informe d'audiència de l'empresa Conodrac, la televisió de la Garrotxa té un dels índexs de fidelitat més alts de tot el país. Un 77% de les persones que veuen cada dia Olot Televisió hi arriben directament. Aquesta xifra demostra l'interès que desperta la televisió garrotxina amb un dels índexs de fidelització més alts de Catalunya. Entre el setembre de l'any passat i el juny del present, Olot Televisió ha tingut un share mitjà superior al 10%. Això la converteix en una de les cadenes de proximitat amb més audiència. Els continguts locals tenen seguiment, sobretot en jornades especials i programes en directe. N'és un exemple la punta d'audiència de la temporada que es va aconseguir durant la programació especial del Carnaval d'Olot amb la retransmissió de la Rua i el Playback Reial. Es va arribar als 47.000 espectadors únics acumulats. Aquestes bones xifres s'afegeixen a les de l'estudi que va fer la temporada anterior la Universitat Pompeu Fabra, que situaven Olot Televisió com a segona cadena amb més integració social de Catalunya en web i xarxes socials. Ampliem aquestes dades que els explicàvem fa un moment parlant amb el director d'Olot Televisió, Albert Brosa, benvingut. Hola, Paula, què tal? Què representen aquestes xifres que ara comentàvem per Olot Televisió? Mira, jo crec que d'entrada és una molt bona notícia que ens hagin pogut dir que Olot Televisió està dintre de les cadenes amb una millor audiència i més fidelitat a tot Catalunya,
Però això, a més, ens dona molta musculatura a l'hora d'explicar a tota la gent doncs, que Olot Televisió és el mitjà de referència de la nostra comarca, perquè tot això s'acumula a tots aquests treballs d'audiència que hem vingut fent durant els últims mesos i també durant els últims anys, que es diuen que som la referència, és a dir, Olot Televisió és el mitjà en el qual es cullen més garrotxins per informar-se del que passa a casa nostra, i això es tradueix en aquesta audiència que ara hem conegut en més detall. No? Com es tradueix, per exemple, també a nivell publicitari aquestes dades d'audiència? Clar, això és molt fàcil d'entendre perquè tots els mitjans, quan anem a vendre publicitat, diem no, jo sóc el més vist, o el més escoltat, o el més llegit. I clar, la gent et pregunta, i com ho pots demostrar això? No? Doncs bé, nosaltres, des d'ara, o des de fa ja uns mesos, podem demostrar d'una manera molt gràfica i molt rigorosa que la gent ens veu, l'audiència que tenim, que és molt elevada, i per tant, quan un client vulgui fer publicitat, vulgui vendre el seu producte o la seva empresa, doncs li podrem ensenyar realment quina és aquella audiència. Per tant, la publicitat ja no es tracta de fer molts impactes i esperar que algú te'ls vegi, sinó que segurament aquestes eines que tenim ara ens expliquen que hem de dir escolti'm, venem aquest impacte en aquesta hora perquè és quan hi ha més audiència i quan hi ha més gent que la veu. I això és el que traslladarem als nostres anunciants. De fet, en aquests anys la televisió de proximitat també s'ha hagut d'adaptar, ha hagut d'evolucionar. Com veu el futur de les televisions de proximitat? Sempre a nivell d'audiència. Hem hagut de córrer a moltes velocitats, amb moltes coses, no? Però si ens centrem en el tema de les audiències, el que això ens permetrà és que això no només tindrem aquestes dades que recullen cada dia de totes les televisions i aparells connectats a internet, sinó que, a més, d'aquí molt poc temps personalitzarem la publicitat a cada telespectador, perquè tindrem les dades de cada persona que ens veu, per tant, sabrem gustos, aficions, preferències, i a l'hora d'anar a vendre la publicitat als nostres anunciants direm, escolta, doncs jo tinc tot aquest perfil de persones que els agrada el seu producte, per tant, li hem de vendre directament. O sigui, al final estem fent una interacció amb el telespectador brutal, que fins ara això no existia i es desconeixia, i això ens permetrà, sobretot, mantenir la sostenibilitat d'un mitjà de comunicació com Olot Televisió, que és un mitjà local i que sempre hi ha dificultats de supervivència, no?, històricament. Per tant, això ens reforça molt i ens dona moltes ales per seguir volant. Doncs Albert Brosa, director d'Olot Televisió, moltes gràcies i esperem que amb la feina de cada dia ens puguin continuar arribant notícies positives no com aquesta. No hi ha cap dubte, segur moltes que sí. Gràcies. A tu. I ara el que veurem són els consells dels professionals de la visió, Fluvià Òptics, que avui ens parlen d'unes lents nocturnes que ens ajuden a corregir la visió mentre es dorm. A l'establiment hi tenim el nostre company Adrià Jiménez. Quan vulgueu. Ens trobem una setmana més aquí a Fluvià Òptics per parlar d'un tema que la veritat és que m'interessa molt, que és l'ortocà. Però em pots explicar ben bé què és, Sara? Sí, Adrià, l'ortocà és una tècnica que s'utilitza amb lents de contacte, que la qual tu dorms amb la lentilla a la nit i l'endemà te la treus i veus bé durant tot el dia. I això implicaria portar, suposo, un control diari o mensual de si m'està aportant el benefici que vull o no? Sí, sí, sí. El que fem nosaltres és primer fer una visita on medim totes les paràmetres de l'ull, llavors demanem un parell de lentilles de prova i llavors les provem. ¿Vale? Primer fem la primera visita, que són, posem les lentilles, ens esperem una estona, veiem a veure l'ull com ha reaccionat, que la salut de l'ull estigui intacta, i si és així, doncs aquella nit ja la pots portar, llavors l'endemà tornem a quedar i veurem l'efecte que ha fet. I llavors ja, si passes les proves, llavors el que hem de fer és ja portar-les cada nit, tu durant el dia te les podràs treure, veuràs perfecte, sense res, sense lentilles, sense ulleres, i anar fent, clar, anar fent uns controls, per assegurar-nos sobretot que la salut de l'ull sempre queda intacta. Entenc pel que dius llavors que podem dur a terme el tractament aquí a Fluvià Òptics. Sí, i tant, Som especialistes en lents de contacte especialitzades, com seria el cas de l'ortocà, l'ortocratologia, vale? Llavors tot el que es necessiti ho tens aquí, sí, sí. Molt bé, doncs queda més que agrair-te una setmana més a tu, Sara, i a Fluvià Òptics per aquesta explicació sobre la visió. La situació meteorològica es presenta marcada per un ambient més fresc. El creixement de nuvolades podria comportar ruixats i alguna tempesta al terç nord de la Garrotxa i que esporàdicament podria afectar altres zones. De cares al cap de setmana, dissabte s'espera un temps més inestable amb possibilitat de ruixats localment moderats o forts. Diumenge es preveu més tranquil·litat amb núvols decoratius i una recuperació de les temperatures. El nostre home del temps, Roger Soler, ens ampliarà aquest pronòstic en uns minuts. Repassem ara els titulars del dia.
Les previsions d'ocupació turística per al mes de juliol a la Garrotxa superen el 60%. De complir-se aquestes dades, s'equipararien a les del juliol de l'any anterior. Tot i això, el sector preveu que l'ocupació real pot arribar a ser inclús més alta. El president del Consell Comarcal ha dit a Olot Televisió que limitar les perspectives de creixement de Tavil al polígon de Sant Jaume seria anar en contra dels interessos de la Garrotxa. Joan Espona ha assegurat que des del Consell i l'Ajuntament estudien la fórmula que permeti mantenir la futura planta de triatge comarcal dins els límits del polígon. La Garrotxa és la quarta comarca de Catalunya amb un millor tant percent d'aprovats a la selectivitat, un 98,6%, i la quarta amb menys suspesos de Girona. Els alumnes amb millors notes de la comarca han estat el planenc Bernat Dalmau de l'Institut Castell d'Estela de Mer, que amb un 9,2 s'ha quedat a 6 dècimes de les millors notes de Catalunya, i l'olotina Ariadna Plana de l'Institut Montse Copa, que ha tret un 9,05. Olot Televisió es troba entre els canals de proximitat més vistos de tot Catalunya. Segons les dades de l'últim informe d'audiència de l'empresa Conodrac, la televisió de la Garrotxa té un dels índexs de fidelitat més alts de tot el país. És tot. Si volen conèixer les notícies d'última hora, poden estar atents al web olot.tv o bé seguir el Twitter d'Olot Televisió i al Facebook. Gràcies per seguir-nos i bon cap de setmana. Què tal? Bon divendres. Déu-n'hi-do, l'activitat tempestuosa, els xàfecs i les precipitacions, especialment a la tarda, sempre de caràcter irregular, però que en alguns casos han descarregat amb força. I també ho han fet especialment en altres punts de les comarques de Girona. Aquesta és mirant cap a Esponellà, la zona del Pla de Martis. Tempestes fortes que han arribat fins a la mateixa línia de la costa. Què ha de passar aquest cap de setmana? Si han de fer plànings o s'han d'organitzar el cap de setmana en funció del temps, millor diumenge, perquè demà esperem precipitacions, ruixats i tempestes a partir del migdia, que poden tornar a agafar extensió i una certa intensitat. De moment, al matí no. Al matí aguantarà intervals de núvols clarianes, però a partir del migdia s'anirà carregant i a partir d'aleshores doncs podrà començar a tronar. Primer cauran gotellades i després els ruixats, les tronades i les tempestes aniran increscendo al llarg de la tarda. Poden agafar força, poden caure amb certa intensitat o ser localment fortes. No descartem alguna calamarsada local, com després veurem fotografies, per exemple, Castellfollit de la Roca. Després de ploure, refrescarà. Tot i així, les temperatures màximes repunten una mica cap amunt. Abans de ploure, valors de 23 a 26 graus, ambient suau, calor molt agradable i molt confortable a les hores centrals de la jornada sense xafogor. Això sí, la nit serà freda, mínimes de 8 a 10 graus en conjunt. Ens avancem. Segona meitat del cap de setmana, boires matinals, boirines. Poden haver-hi núvols baixos o boires vessant per la serra transversal. El dia es presenta assolellat. Aquest diumenge el sol brillarà amb força tot arreu. Matinalment poden aparèixer alguns núvols prims, cel entrenyinat especialment cap a l'Alta i a la Baixa Garrotxa, així com a la part oriental de la comarca. Aquests núvols prims, amb el pas del matí, s'aniran fonent, s'aniran desfent, i a la tarda vespre, poden aparèixer nuvolades, especialment a la Vall d'Hostoles, Sant Feliu de Pallerols, Les Preses i la Vall d'en Bas. Vaja, entorn a la serra transversal, que de cara a la tarda vespre, de manera local i molt reduïda, poden deixar el cel bastant tapat o bastant carregat, bastant gris. Però insistim, de manera molt reduïda, per exemple, a Joanetes, al Coll de Bracons, al Puigsacalm, a Sant Esteve d'en Bas, fins i tot a Riudaura. Nuvolositat a la tarda vespre sense possibilitat de precipitacions. Com veuen, tarda força esplèndida i assolellada a la resta de municipis. A la resta de comarques de Girona, dissabte, inestabilitat, mal temps, a partir del migdia, els ruixats, les tempestes i els xàfecs poden fer acte de presència, poden caure amb força, i no només a l'interior, a muntanya i al Pirineu, sinó també a la línia de la costa. Poden afectar amb més probabilitat els dos extrems de la Costa Brava, l'Alt Empordà, Cap de Creus, fins al Golf de Roses, i també de les Gavarres cap al sud, Selva Marítima, Sant Feliu de Guíxols, tota aquesta zona poden caure ruixats i xàfecs a la tarda, a partir del migdia, una mica més al marge, al nord del Baix Empordà.
En tot cas, podria arribar algun ruixat menys important. Temperatures màximes al lleuger ascens. L'avanç de pronòstic la pròxima setmana es presenta força tranquil·la, estabilitat en conjunt, alguna nuvolada de tarda, especialment dilluns, dimarts també potser a prop del Pirineu, a l'Alta Garrotxa i a la Vall de Bianya, i pujaran les temperatures. Farà calor, però no es preocupin, serà una calor molt suau i molt confortable. I acomiadem aquest espai del temps amb un reguitzell de fotografies que poden resumir el temps d'aquesta setmana de pluges, de tempestes, especialment a la tarda, i d'aquest descens de les temperatures, carreteres fumejant a causa del contrast tèrmic i la humitat després de ploure, contrast tèrmic entre l'asfalt i l'aire, fa xoc i produeix aquesta boira d'evaporació, aquest fumeig de la carretera i aquests xàfecs, aquestes tempestes que sobretot a la tarda han afectat a molts punts de la comarca i també en altres punts de les comarques de Girona. A l'Empordà han caigut patacs d'aigua amb força, han fet leguits als banyistes, també a la plana de Vic, Arcs de Sant Martí hem vist calamarsades a molts punts, per exemple, a Castellfollit de la Roca, i com dèiem, una inestabilitat que ha de continuar de cara a les pròximes hores. Aquest dissabte esperem ruixats i tempestes que a partir del migdia es vagin desenvolupant i puguin agafar força i contundència, així com extensió al llarg de la tarda. Que vagi molt bé, bon cap de setmana!